El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, acompanyat dels consellers de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, i d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, ha convocat la taula estratègica del corredor mediterrani. Aquesta iniciativa del govern pretén que el conjunt d'agents polítics, econòmics, socials i institucionals del país treballin plegats per impulsar el corredor mediterrani. Per aquest motiu, a la reunió celebrada al Palau de Pedralbes s'ha pogut veure representants dels grups parlamentaris, les cambres de comerç, el món municipal, les patronals i els sindicats o l'àmbit logístic, entre d'altres. En la seva intervenció després de la trobada, el president de la Generalitat ha constatat que tots els sectors assistents consideren prioritària la infraestructura. És una taula en què hem pogut comprovar, i jo ho vull agrair especialment a tothom, l'enorme consens social i polític que s'ha expressat, que és el mateix que s'està donant en altres territoris de l'eix ferroviari, del corredor ferroviari, el president ha confirmat que en breu se celebrarà una reunió interregional a València amb els territoris afectats, a més de Catalunya i la pròpia València, Múrcia, les Illes Balears i Andalusia. A través de quatre grups de treball conformats per representants dels agents econòmics, socials i institucionals presents a la taula estratègica del corredor, es vol treballar també en els àmbits d'infraestructures, econòmic i comunicatiu. A més, una comissió permanent elaborarà un calendari a seguir i vetllarà per la transparència, la transversalitat i el seguiment d'actuacions.